Totes i tots portem la Magdalena al cor. És difícil d'explicar. Eixir al pregó per omplir d'alegria els carrers de Castelló. La il·lusió d'anar per la canya el diumenge de romeria. Recordar els nostres orígens. Veure l'encesa de gallates. Tremolar de cap a peus al ritme d'una mascletà. Aquesta Magdalena serà diferent. No estarem on solíem estar. La viurem des del record. Perquè el que importa és la salut de totes i tots. Per això, us animem a viure una Magdalena responsable, des de casa, complint les mesures de seguretat davant la Covid-19. Perquè tornarem. I tornarem amb més força que mai. Enguany, sentim la Magdalena des del cor. Enguany, vivim la Magdalena amb responsabilitat.